tothom, bona tarda, tingueu tots. Som els alumnes de quart del Col·legi Sant Miquel del Sant, d'aquí Vic. Ja us presentarem el projecte elemental Estimat Watson, que hem portat a terme aquest curs. D'entrada us explicarem sobre què ha anat el projecte, la manera com l'hem anat treballant i com ens hem organitzat. Després us presentarem un parell d'exemples de totes les investigacions que hem anat fent i finalment us explicarem com l'hem tancat i què ha suposat per nosaltres tirar endavant aquest projecte. Esperem que sigui del vostre interès. Quan sortim al medi per fer algun tipus de treball o per gaudir-ne, podem arribar a tenir la sort de veure algun animal en concret, però sovint ens passarà que no en veurem cap o gairebé cap d'animal. Però podem trobar alguna pista que ens indiqui que allà on som n'ha estat o passat algun d'animal. Quan fem algunes d'aquestes observacions, podem dir que hem fet una observació indirecta. Doncs aquestes observacions indirectes han estat el motiu d'estudi i d'investigació del nostre projecte i han centrat el treball només en les senyals i marques que deixen dos grups de vertebrats, els ocells i els mamífers. Molt al començament, els mestres ens van demanar que per grups féssim un llistat de totes aquelles marques i senyals que podríem trobar al medi i que ens podrien donar la presència d'un ocell o un mamífer en aquell indret on ens trobéssim. El cert és que vam ser capaços de treure la majoria d'exemples que apareixien en llibres relacionats amb aquest tema. Aquí en teniu alguns. A continuació, vam formar el que serien els grups o equips d'investigadors amb 5 o 6 components a cada un. Un cop fets, cada grup es va posar un nom identificatiu. Ens van batejar amb noms com ara Petits Holmes, Detectius Forestals, ACJ92, Superespies, entre d'altres. Amb els grups fets, els mestres ens van assignar un tipus de marca o senyal a cada grup. Ens van demanar dues coses. Per una banda, que féssim un llistat de totes les dades i informacions que ens agradaria recollir quan trobéssim aquella mostra en el medi, per així tenir el màxim de pistes per acabar descobrint a quin animal era aquella marca o senyal. I per l'altra, fer un llistat de tot el material que necessitaríem per poder prendre totes aquelles dades i informacions, que si una cinta mètrica, una càmera de fotos, etc. Amb aquests llistats, els mestres van acabar elaborant unes fitxes de protocol, una per a cada tipus de marca. D'aquesta manera, quan féssim una sortida al medi i trobéssim, per exemple, una petjada, trauríem la fitxa de protocol sobre petjades i sabríem quines observacions fer a prendre d'aquella petjada i tindríem un lloc on anotar-les. I va arribar la primera sortida de camp per començar a localitzar marques i senyals. La sortida va ser a Sant Julià de Cabrera el 3 de novembre passat. Vam acabar la sortida amb una o dues fitxes de protocol emplenades i amb algunes de les mostres a la butxaca en els casos que es van poder recollir. Després d'un període de temps en què vam deixar el projecte una mica apartat, pel març vam fer la segona sortida de camp per a recollir més mostres. El grup de quart B, el dia 7 de març, vam anar al Puig dels Jueus, on vam localitzar algunes de les mostres que ara podeu veure en aquesta diapositiva. 2 dies després, el 9 de març, els de quart A vam anar a la Roreda del Cantarell, on també vam trobar diverses marques i senyals. Les dues sortides van resultar molt profitoses, tant per la quantitat de mostres trobades com per la seva varietat. Al·logròpoles, promissades, coses treballades, parts d'un ocell, excrements... Amb les dues sortides de camp va ser suficient perquè cada grup tingués 2 o més mostres per investigar. Per tant, havia arribat el moment en què cada grup d'investigadors havia d'escollir quina de les seves mostres trobades investigaria. Per investigar una mostra vam seguir una sèrie de passos, de manera que tots ells junts formaven el pla d'investigació. Aquests són els diferents apartats o passos d'aquest pla. Primer, fem les sortides de camp, on localitzem mostres i recollim tanta informació com podem d'aquestes. Després, escollim la mostra a investigar i, sobretot, decidim quines coses voldrem saber d'aquella mostra. A continuació, ens formulem unes hipòtesis, és a dir, cada alumne dona la seva opinió amb arguments
sobre el que volem saber. Llavors dissenyem les activitats, algunes de les quals consistiran en cercar informació i altres en fer alguna mena d'experimentació. Fruit de les activitats, obtenim uns resultats que mai ens podem inventar o fer-nos a la mida. En aquest punt ja estarem en disposició de treure algunes conclusions, sempre relacionades amb el que volíem saber. I finalment contrastarem les conclusions amb les hipòtesis que havíem formulat bastant al principi del pla d'investigació. Aquí teniu una mostra d'alguns dels fulls plantilla del pla d'investigació. I ara us presentarem un prec de les investigacions que hem fet. Com veureu, la primera és un senyal d'haver menjat una planta i la segona és un altre indici d'alimentació, però en aquest cas s'havien menjat a un animal. En la primera investigació, la mostra trobada havia estat una pinya que havia estat clarament treballada. A la diapositiva podeu veure la mostra i una altra pinya que no ho havia estat per poder-les comparar. D'acord amb els passos del pla d'investigació, seguidament es van proposar saber dues coses d'aquesta mostra. Per una banda, saber de quina espècie d'arbre era aquella pinya, per l'altra, arribar a saber quin animal l'havia treballat. A l'hora de fer les hipòtesis, tots els membres del grup vam estar d'acord que l'arbre mare de la pinya havia de ser un pi, per la senzilla raó que els pins són els arbres que fan pinyes. I en quant a l'animal que l'havia treballat, vam creure que hauria estat un esquirol, perquè sabem que mengen pinyes, però també teníem dubtes de si la podia haver treballat una rata. Per esbrinar quin era l'arbre mare de la pinya, vam pensar que buscaríem informació en llibres sobre els arbres presents a Catalunya. Però també vam tenir la necessitat de tornar al Puig dels Jueus, allà on havíem trobat la pinya en qüestió, per poder fer fotos i recollir alguna mostra de branques amb fulles i pinyes. Per saber què s'havia tipat amb la pinya, vam pensar que buscaríem informació en llibres sobre els petits mamífers i els rastres que deixen quan mengen. Però també que faríem una experiència que consistiria en agafar 4 eines: una serreta, unes tisores, un martell i unes alicates. Treballaríem diferents pinyes amb cadascuna d'aquestes eines i miraríem com quedaven, per poder-les comparar després amb la nostra pinya mostra. Ara podeu veure diferents moments durant la realització de les activitats que havíem previst. I vam començar a obtenir resultats, consultant la guia dels arbres dels països catalans. Per la mida de les seves fulles sabíem que l'arbre mare havia de ser la pinassa o el pinastre. També ens vam fixar en la longitud de les seves respectives pinyes i en la manera com aquestes s'agafaven a la branca. En quant a l'animal que l'havia treballat en el llibre Flora i fauna del Parc Natural Montseny, vam trobar-hi totes les espècies de petits mamífers herbívors que podien ser de la comarca. I per altra banda, l'experiència amb les 4 eines va donar els següents resultats. Amb la serreta la pinya va quedar molt retallada i els voltants molt nets, no recordava la nostra pinya mostra. Amb el martell la pinya va quedar molt trencada, tampoc recordava la nostra pinya mostra. Amb les alicates va deixar uns petits fillets presents, també a la nostra pinya mostra. Amb les tisores, l'aspecte final de la pinya també va semblar-se a la pinya mostra. Al llibre Guía de las huellas, marcas y señales de los animales ibéricos vam trobar com deixaven rosegades les pinyes alguns dels mamífers anomenats i vam veure que les rates i els ratolins no deixaven les pinyes sense aquells filets característics, mentre que els esquirols sí que les deixaven així. Per tant, tot el que havíem trobat ens va permetre arribar a la conclusió que l'arbre d'on procedia la nostra pinya mostra era una pinassa, per la mida de les seves fulles i pinyes i per la manera com les pinyes s'agafaven a la branca. En quant a l'animal que s'havia cruspit dalt de la pinya, gràcies a l'experiència de les 4 eines, vam arribar a la conclusió que l'animal en qüestió era capaç de tallar com unes tisores i arrencar com unes alicates les escates de la pinya de pinassa. Si afegim que la nostra pinya mostra deixava aquells freds característics,
Això ens va permetre arribar a la conclusió que l'animal que havia treballat aquella pinya era un esquirol. Per tancar aquesta investigació, només ens quedava contrastar les conclusions amb les hipòtesis que havíem formulat al principi de la investigació. Pel que fa al primer objectiu, va ser fàcil saber que la pinya provenia d'un pi, però no érem capaços de concretar de quin pi es tractava. Amb la investigació hem après que hi ha moltes menes de pins que desconeixíem, i pel que fa a l'animal, les nostres conclusions no eren clares, ja que dubtàvem de l'esquirol i la rata. Teníem pocs arguments. En la segona investigació, la mostra trobada va ser un munt de plomes, una esplomissada, que ens va donar a entendre que l'animal s'havia menjat el propietari de totes aquelles plomes. En aquest cas, vam voler saber també dues coses sobre aquesta esplomissada. De quin ocell eren aquestes plomes i qui li havia provocat la mort, segurament per menjar-se'l. A l'hora de fer les hipòtesis, tots els components del grup pensàvem que les plomes eren de color, però per diferents raons. En quant a l'autor del tràgic succés, les opinions ja van ser més variades i els motius també. Per desenvolupar la nostra investigació, sobretot vam creure que havíem de buscar molta informació en llibres i per internet, com és el plomatge d'un colom, quins són els seus depredadors i quins són presents a la nostra comarca. Aquí teniu diferents moments de la nostra investigació. Una de les primeres informacions que vam obtenir és que és difícil veure coloms vivint en estat salvatge. Per altra banda, un dia vam tenir la possibilitat de veure un colom al pati de l'escola i un gavial argentat com se'l menjava. Gràcies a això vam poder recollir 4 plomes de la cua d'aquest colom mort i les vam comparar amb les nostres plomes mostres. Vam veure que les nostres plomes mostres eren més grans que les de coloms. En diferents llibres vam trobar quins ocells són semblants al colom i són la tórtora, la xixella i el tudó. La xixella la vam descartar ja que vèiem que era un ocell petit i escàs a Osona. La tórtora també la vam descartar perquè les seves plomes no coincidien amb les nostres plomes mostra i perquè era un ocell estival a Osona. També vam saber que el tudó és un ocell abundant a Osona. Pel que fa a l'altre objectiu, vam saber quins són els principals depredadors de coloms, tudons i tórtores. Són l'astor i l'esparver, dos rapinyaires diürns. En el llibre dels ocells d'Osona vam descobrir que l'astor és abundant en alguns indrets de la comarca i que se l'ha vist caçant tudons. De l'esparver ens deia que acostuma a caçar sobretot petits ocells. També vam observar que hi ha relació entre la mida del depredador rapinyaire i de la presa. Si la presa és gran, el depredador també ho és. Per acabar, vam trobar aquesta informació en una pàgina web sobre l'astor. Més fàcil és trobar indicis de la seva presència, un rastre, l'escenari d'una tragèdia, una composició característica formada per una escampada de raig o de tudó al sotabosc. Per tant, les nostres conclusions semblaven força clares. El propietari de les plomes mostra havia de ser un tudó, per la mida i el color de les seves plomes, per haver-lo trobat en un ambient que li és propi, perquè van poder descartar fàcilment els altres ocells de la seva família, etc. I pel que fa a l'autor de la mort del tudó, crèiem que havia de ser l'astor, ja que és més probable que sigui l'astor el que caci el tudó, ja que l'esparver prefereix ocells de mida força més petits que el tudó. Veient les nostres hipòtesis i les conclusions a les que hem arribat, ens hem adonat que hi ha més ocells que tenen les plomes grises i que una espècie pot tenir plomes de diferents colors, encara que sembli d'un sol color. També hem descobert que coneixem poc els ocells salvatges. Pel que fa al depredador amb el port senglar, anàvem molt equivocats, però dient que havia estat una àliga ens hi vam acostar una mica, perquè l'astor també és un rapinyaire com les àligues. Ara bé, érem lluny de saber de quina
a mena d'àliga es tractava. I bé, després de presentar-vos aquestes dues investigacions, dir-vos que quan cada grup d'investigadors acabava la seva investigació, li quedava una feina molt important a fer. Presentar davant la resta dels grups i dels mestres tot el seu pla d'investigació, normalment amb el suport d'un PowerPoint fet per a nosaltres mateixos. I per anar acabant, només dir-vos que treballar en aquest projecte per a nosaltres ha suposat aprendre coses que no sabíem dels nostres que hem anat trobant. Poder ser una mica detectius i sentir-nos com més grans. Aprendre una mica més a treballar en equip. I res més, esperem que l'hagueu trobat interessant. Gràcies per la vostra atenció.